cap a dalt fins al Masnou a gaudir d'aquesta victòria del Lloret. Sí, en un partit on al principi Edu Urdiales preveia que seria dominat pel Masnou, que era un dels cuers, estava necessitat de punts, doncs Peti al minut 6 es va inventar aquesta falta amb bot inclòs, que feia entrada per l'escaire i avançava el Farners. De seguida, però, al minut 8, el Masnou retallava distàncies en aquesta acció. Veuríem que hi ha el penal, però més tard, doncs, Roger Mora seguidament va aconseguir contrarrestar aquest gol que ara veurem que rep Toscà. Molt bona temporada del Lloret de Urdiales. M'està agradant molt i està arribant a les zones de dalt. Està arribant al final de la temporada molt ben situat. I que semblava doncs, que amb aquest joc un pèl més directe costaria mantenir-se a la zona alta. I doncs, ara veurem el gol de Roger Mora, que arribava després d'una passada en profunditat. Encara no? Encara no, ara arribarà. Doncs marcava el 1-2 en el partit i avançava el Lloret. Això era ben aviat, era abans del minut 15, i a partir d'ara doncs, ja va estar el partit. Semblava que el Masnou hauria de reaccionar, però el Lloret es va sentir molt bé anant per sobre el marcador. Ara sí, ara veiem el gol de Roger Mora, ha costat, eh? L'estaves esperant, Sí, perquè a més era ben aviat, i això era abans del minut 15. El Farners ha seguit actuant molt bé en joc directe per les bandes. Perdó, el Lloret, ja m'he trastocat. I passada la mitja hora van aconseguir marcar l'1-3, que ja deixava el partit mig sentenciat a la... He vist un partit, tot i el resultat, igualat, que hem tingut la sort de posar-nos per davant molt aviat, de saber també jugar una mica amb el, nerviosisme per la situació que estan visquent ells i que havien de guanyar, i que hem sabut això, jugar les nostres cartes, aprofitar aquestes jugades on ells havien d'arriscar una mica més i nosaltres podíem després sortir al contraatac, i quan hem hagut de jugar a la pilota també hem tingut la tranquil·litat i la pausa per treure-la i buscar els espais més adients.